Aquest pròxim diumenge, 23 de febrer, Bonmatí celebra la 38a marxa Anar-hi anant, una activitat organitzada per l'associació Anant-hi-anant i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sant Julià del Llor i Bonmatí i el Consell Esportiu La Selva. Aquesta tindrà dos recorreguts, de 10 quilòmetres i 15 quilòmetres aproximadament, dins del terme municipal de Sant Julià del Llor i Bonmatí. El lloc de sortida i d'arribada serà el pavelló de Bonmatí, entre les 8:30 i 9 del matí. Les inscripcions es poden realitzar fins al mateix dia de la marxa, allà presencialment al punt de sortida. Els dorsals es poden recollir demà, dissabte 22, de 5 a 7 de la tarda al Centre Cívic de Bonmatí, o el mateix dia de la prova a partir de les 7 del matí. Les inscripcions inclouen el dorsal que us acompanyarà durant tot el recorregut, però també un obsequi, avituallament i esmorzar a l'arribada. Una excusa perfecta per fer esport, conèixer els voltants del municipi i passar una agradable estona entre tots els participants. Bé, aquest cap de setmana, el 23 de febrer, celebrem la 38a edició de la marxa Anar-hi anant de Bonmatí i la 14a edició de trail que fem. Esperem que aquest cap de setmana hi hagi la màxima participació possible, com sempre, per poder gaudir del magnífic terreny que tenim aquí i que la gent surti igual de contenta i vulgui amb les mateixes ganes de tornar-hi que sempre. El recorregut que fem ara normalment sempre sortim d'aquí al camp de futbol del poble i sempre ens endinsem cap a la zona cap a Mer, ens endinsem cap a Sant Roc i tornem per la mateixa zona de Sant Julià, on hi tenim les vistes del pont romànic, la capella i podem gaudir de tot aquest territori tan espectacular que tenim. Esperem que hi hagi una participació important com ha sigut cada any. És una marxa adaptada a tots els públics, a totes les edats i posem totes les facilitats perquè tothom pugui venir. Perfecte. Des de l'Ajuntament animen a tothom a participar, grans i petits, en aquesta fita tan emblemàtica pel poble. I després d'aquesta marxa continuen preparant activitats. Una de les més properes és la segona edició de la Baixada de Carretons, que ja té les inscripcions obertes.